En principi, nosaltres, a nivell sindical almenys, som la primera força a l'escola pública. Això vol dir que el nostre discurs, de fet, està avalat per la majoria del professorat, com a mínim el que vota. Val? I el que sí que també és veritat és que quan hem convocat unes quantes vagues i concentracions i mobilitzacions, i molta gent d'una manera molt majoritària està d'acord amb el nostre discurs. De fet, el nostre discurs no és un discurs nou. O sigui, el que nosaltres estem defensant en aquest moment no és tant grans canvis com intentar que no hi hagin pèrdues. Perquè, de fet, el que estem assistint és a un retrocés molt important de tot el que podria ser aquesta escola pública, laica, transformadora, catalana, coeducativa, que és la que realment nosaltres vam conquerir després de la democràcia i que intentem continuar defensant. I de fet, el que ens estem trobant en aquests moments és que la societat, molts dels mals que no sap arreglar, molts dels mals que no sap com solucionar-los, els traspassa a l'escola. O sigui, de fet, si anem mirant, la societat és en una part important una mica xenòfoba, una mica racista, i se li encomana a l'escola que donem una educació antiracista, intercultural, cosa que em sembla que hem de fer i que em sembla molt bé. Però d'alguna manera no es planteja fer alguna cosa des de la societat, sinó això ja ho farà l'escola. Els nens són agressius, l'escola ha d'ensenyar a resoldre conflictes. Els nens es droguen, l'escola ha de controlar, etc. Sí que és veritat, no tant un contenidor, sinó un intent de que resolgui tot allò que la societat i fins i tot la família moltes vegades no sap resoldre. En el professorat se li demana molt més del que realment hauria de fer, molt més del que li toca i molt més del que pot fer pels mitjans que té. I aquest és el drama, perquè de fet jo sí que penso que l'escola ha de transmetre valors, ha de transmetre la no violència o la interculturalitat, etc. Però per tot això fan falta molts mitjans, més professorat, menys alumnes per aula, que puguis treballar d'una manera diferent. I això en aquest moment és molt difícil. Really? En aquests moments, de vegades, fins i tot des del professorat, molta gent diu, però si no serveix per res el que fem nosaltres, si l'escola ara entre la internet i la tele i la família i tot plegat ja no serveix. Però en canvi, si tu et fixes, sempre que hi ha un canvi social important, el primer que es canvia és l'educació. Es va canviar quan va venir la República en el nostre país, es va canviar amb la dictadura, es va canviar a Nicaragua amb la revolució, es va canviar a Cuba, es va canviar amb el Pinochet quan va venir la dictadura. O sigui, de fet, l'educació és bàsica per una societat i no és només bàsic a nivell econòmic, sinó que és bàsic també a nivell polític i a nivell ideològic, que és una cosa que normalment ens oblidem. De fet, l'escola és transmissió d'ideologia i també demostra l'interès que té l'Estat o que té qui governa o la societat en general vers el que és l'educació. Jo penso que l'educació hauria de complir dues funcions. Una, a nivell més personal, de realització, però de realització global. O sigui, jo no crec que només sigui per fer un aprenentatge per poder treballar millor i guanyar més diners, sinó que hauria de donar una formació global que fes a les persones crítiques, lliures, felices, que fossin capaces de disfrutar amb l'art, amb la música, d'aprendre més, de llegir, etc. Tota aquesta qüestió a nivell personal. I després també crec que ha de complir una funció social, des de la perspectiva econòmica, de bons professionals, d'innovadors, de treballadors i treballadores que funcionin, però també des de la perspectiva de ciutadans i ciutadanes capaços d'implicar-se i de millorar la societat. Això és el que és més complicat, perquè, a veure,
quan parlem d'un tipus d'educació com l'entenem, així com jo ara et deia, no? Més progressista, que entengui l'educació global per la transformació, etc. És evident que això implica un tipus de mestre, de professor, de professora. Però clar, els mestres, els professors i professores també són fruit i també formen part de la societat en general. Hi ha una part de la societat en general que el que vol és que no es transformi res, que tot quedi com està i que ells puguin continuar manant i enriquint-se. Per tant, això crea una contradicció. En tot cas, jo penso que una de les coses importants de l'escola pública, per exemple, és que justament hi ha una diversitat de professorat i fins i tot una diversitat ideològica i també metodològica. Jo crec que no hi ha ni una sola teoria metodològica o pedagògica que sigui l'única i la millor. Jo crec realment, després de molts anys d'experiència a l'educació, que allò que deien abans, que cada maestrillo tiene su librillo, és veritat. O sigui, hi ha un professorat amb què fent una classe molt magistral, siguent molt seriós, molt distant, aconsegueix que els nanos s'interessin, treballin, etc. Hi ha qui aconsegueix això mateix fent justament tot el contrari. Siguin molt col·lega, fent treballar la gent en grup, de manera activa, però no cal que sigui tot exactament igual. A veure, jo crec que convindria tres qüestions. Una, diners. És evident que no ho arreglen tot, però també és evident que aquells països que dediquen més pressupost a l'educació també milloren l'educació, perquè sense bones instal·lacions, sense professorat suficient, sense mitjans no es pot avançar, per tant, diners. Estem per sota del percentatge del PIB a Catalunya i a la resta de l'Estat, de tota Europa, per tant, estem a la cua de la cua. Més diners. Segona, una organització dels centres el més democràtica i el més participativa possible, que és just al revés de cap a on estem avançant en aquests moments amb la nova llei d'educació. I tercera, una bona formació i assessorament pel professorat. Jo diria que la privatització a nivell d'educació passa per tres qüestions. Una és perquè tot el que té a veure amb educació, de fet, manega molts diners i, per tant, és susceptible de negoci. Aleshores, una de les funcions o dels objectius és privatitzar el màxim possible, o sigui, que empreses privades puguin treure benefici de moltes de les coses que estan a l'entorn de l'educació. Els menjadors, el transport, l'assessorament, l'avaluació, etc, etc. Aquesta seria una. La segona seria la concertació dels propis centres educatius. Aquí a Catalunya ho tenim molt avançat i no sembla pas que anem a aturar-ho, que vol dir que amb diner públic funcionen escoles privades. Val? A més, en aquest país majoritàriament religioses, la qual cosa no és precisament un exemple d'escola laica i democràtica. I la tercera qüestió de la privatització jo penso que passa també per l'organització dels propis centres. O sigui, de fet, el que s'està intentant en aquest moment és que els centres públics funcionin com si fossin centres privats. No. A nivell, bueno, un sol poble, ni a nivell d'educació, ni a nivell de barri, ni a nivell de res. Últimament llegia fa 4 dies una estadística on a Barcelona les famílies dels barris alts, Sarrià, Sant Gervasi, etc., en aquest temps de crisi impressionant, havien augmentat la seva renta, no me'n recordo per quan, però bastant, mentre que els dels barris de Ciutat Vella, d'altres barris més perifèrics de la mateixa ciutat de Barcelona, l'havien reduït com 4 vegades més, val? Això d'entrada. Llavors, això també passa a l'escola. O sigui, de fet, la doble xarxa és un mecanisme de segregació social per classe social directament dins de l'escola. I això es fa per diversos mecanismes. O sigui, de fet, l'escola privada el que fa és que d'una manera indirecta cobra quotes. I com que cobra quotes, evidentment, automàticament deixa a fora a una gran quantitat i sobretot a les classes més populars i a les classes més baixes. A veure, és un canvi de paradigma.
O sigui, de fet, nosaltres en teníem, en aquest cas, l'educació, però també podríem parlar de la sanitat, i podríem parlar de l'energia, podríem parlar de les comunicacions i de moltes altres qüestions que són bàsiques. Nosaltres en teníem que això eren drets dels ciutadans, per tant, eren drets públics, drets, no inversió, sinó drets, i que l'administració tenia l'obligació de donar aquests drets, per tant, de posar els diners, l'organització i tots els mitjans perquè això es donés. Això s'està revertint, totes les normes més neoliberals, i d'alguna manera això està molt lligat també a l'Organització Mundial del Comerç i a la liberalització de tot, tot allò que és susceptible de fer negoci, llavors s'està reconvertint. I l'educació passa a ser, en lloc de ser un dret, passa a ser una inversió individual. Aquell que té més, que inverteix més, tindrà millor educació. Aquell que té menys, inverteix menys, tindrà menys educació. Really? A veure, hi ha un problema que s'escapa a l'escola. Hi ha un problema, jo diria, social i familiar, i és que no és tant que el professorat hagi perdut autoritat, sinó que els nostres joves no han après a respectar cap autoritat. Per començar, dels seus pares, i per continuar, qualsevol autoritat. Per tant, això també fa més difícil. Vull dir, abans els xavals venien a l'escola amb unes normes, entre cometes, en el qual el respecte a l'autoritat formava part d'elles. En aquest moment això no es dona, primera part. Segona part, ara a l'escola tenim tot el personal, i penso que això és molt important. O sigui, això socialment és un avançament, o sigui, és evident que en aquest moment fins als 16 almenys és obligatòria, la qual cosa vol dir que molts d'aquests alumnes abans estaven al carrer i ara estan a l'escola, i això és positiu, però clar, això té un cost. I el cost és que s'han de canviar. Per un cantó, s'han de posar més recursos, o sigui, amb un tipus d'alumnat tu no pots tenir 40 alumnes a l'aula, amb un altre tipus d'alumnat potser sí, però amb el tipus d'alumnat que tenim actualment a segons quins centres no es pot tenir. Per tant, si tu rebaixes les ràtios, si tu tens més mitjans pedagògics, si tu tens més material, si tu tens més preparació, si tu tens noves metodologies, etc., això ajuda. I després jo diria també hi hauria d'haver una revisió de què ensenyem a l'escola. Really? Estem anclats molt en el passat i continuem explicant les mateixes coses que fa 40 anys. I jo penso que en aquests moments potser hauríem d'explicar, no només explicar-les diferent, no només explicar-les amb un ordinador davant, perquè no és això. El que estem fent ara és posar-los un ordinador però agafar el mateix text que llegien fa 5 anys en un llibre, ara resulta que el llegeixen a la pantalla, però el text és el mateix. Per tant, el que hauríem de fer és una revisió de què hem d'ensenyar en aquests moments, què interessa amb els nanos, com els connectem amb la seva pròpia realitat, com els ensenyem a entendre allò que els hi passa. Tot això no ho fem. Tot això no ho fem. Continuem tenint uns continguts absolutament estàtics i absolutament, jo diria que caducs. Una cosa seria mirar de tots aquells coneixements que creiem que ha de tenir el nano, quins són els més importants i, per tant, fer una selecció. En aquests moments estem donant molta informació que no acaben de poder assumir i que, a més, no serveix moltes vegades, primera qüestió. Segona, eines que els hi poguessin connectar allò que estan aprenent amb això que dic jo, amb la seva pròpia realitat. O sigui, jo crec que una cosa molt important pels joves, bàsicament, és que entenguin que puguin entendre, o sigui, que la informació que tenen, la informació que dona l'escola, els continguts que dona l'escola, els puguin lligar amb la seva vida quotidiana i els faci entendre què és el que els hi passa, per què els hi passa, què és la immigració, què és la crisi, què és la pobresa, què és la marginació, què és totes aquestes coses, i per tot això els continguts serveixen. Perquè si tu no saps matemàtiques no pots comptar una hipoteca, si tu no saps llengua no entens els diaris, si tu no saps, etcètera. Val? Per tant, jo crec que aquesta seria una base molt important. Hi ha moltes experiències molt bones, o sigui, hi ha treballs amb grup, a dins de l'aula, hi ha treballs per parelles, per exemple, hi ha llocs, jo tinc un company que ho està fent ara i està donant molt bon resultat, que és agafar dins d'una aula la meitat que en saben més i la meitat que en saben menys, per entendre no, que segueixen millor o segueixen pitjor, posar-los junts, un ajuda a l'altre, i quan el que en sap menys puja la nota, li puja la nota als dos, per dir alguna cosa.
és una manera de treball cooperatiu, és una manera solidària i és una manera que aprèn un i l'altre, un ensenyant i l'altre aprenent de manera individual. És com si li posessis gairebé un professor individual. Però després hi ha també treballs en grup, hi ha comissions de convivència, hi ha resolució de conflictes, hi ha bastants mètodes que realment s'estan tirant endavant. No és veritat que no es faci res. Really? Forma part del context en general, o sigui, fixa-t'hi que hem perdut no a nivell d'escola ni a nivell de joves, sinó a nivell social, tots aquells àmbits de participació col·lectiva en qualsevol cosa. Les associacions de veïns, els ateneus, els locals de barri, etc. En aquests moments ja hi ha coses d'aquestes, però absolutament normativitzades, absolutament controlades, etc. De fet, els que aconsegueixen fer això, d'alguna manera encara, doncs són els grups de joves, els ocupes, els antiglobalitzadors, els que se'n van a la masia, els neorurals. Aquests aconsegueixen fer això, però per la majoria els espais, per exemple, són molt difícils. O sigui, en una gran ciutat o en una ciutat petita és igual, quins espais tenen els joves per fer grup, que dius tu? O sigui, de fet, els espais d'oci són macroespais, macrodiscoteques, amb molta gent, molt de soroll i molt poca possibilitat fins i tot de diàleg. Fins i tot de diàleg. La qual cosa jo crec que hauríem de recuperar aquest tipus de coses com els que fan els ocupes, però amb altres versions, perquè la gent es pogués anar implicant en aquelles coses que són més properes. Val? Els problemes del barri, els problemes de convivència, organitzar les festes, bueno, tot allò que té a veure amb implicar-se en la marxa de la societat. Jo crec que forma part d'aquest tipus d'experiències que bàsicament es basen en l'autogestió i en l'autoorganització i també en una visió transformadora i alternativa. Jo crec que aquests espais tenen una funció molt important pels nostres joves. Really? Hem avançat molt. O sigui, de la meva infància i adolescència a la infància i adolescència de la meva filla no hi ha color. De les possibilitats que té ella, les que tenia jo, no hi ha color. De les que tenia jo abans de que vinguessin els anys 60, 70, 80, el feminisme, les lluites, etc. No hi ha color, el que a mi m'hauria tocat ser, per entendre'ns, jo no, ni hauria pogut anar a la universitat, ni hauria pogut ser lliure moltes coses, ni fer moltes de les coses que he fet. Dit això, jo crec que hem arribat en un moment d'estancament i espero i desitjo que no sigui també de retrocés. Val? Però el que sí que és veritat és que hem aconseguit, ja dic, moltes més coses, hem avançat molt, però jo diria que hem avançat més en allò que és públic que en l'àmbit de lo privat i lo domèstic. Jo parlava fa temps de que les dones han ocupat les places, per entendre'ns, el carrer, o sigui, l'espai públic, però els homes no han ocupat la cuina, o sigui, no hi ha una contrapartida. I això no es tracta només de qui fa el dinar, sinó que amb les relacions personals això no ha avançat el que havia d'haver avançat. O sigui, de fet, amb les relacions més personals i més íntimes, més de parella, més de... Bueno, bàsicament, relacions més properes, és més difícil que no amb relacions més públiques. Val? Jo tinc més possibilitats de tenir més problemes a aquests nivells amb la meva parella que no amb els meus companys de sindicat, amb els meus companys de partit, amb els meus companys de la universitat o amb els meus companys de l'escola, per entendre'ns. La FARC ha sigut un intent que no ha acabat d'avançar. En aquest moment n'hi ha un altre que es diu Socialisme 21, que és a nivell de tot l'Estat. I jo, l'objectiu són dos. Un cert rearme ideològic de l'esquerra, o sigui, un espai on realment es pugui discutir, fer propostes, etc., des de l'esquerra, cosa que ara no hi ha espais, perquè els partits no discuteixen, només discuteixen com guanyar les eleccions i què dir perquè la gent els voti, sinó com s'haurien de solucionar, quines serien les propostes en aquests moments,
I l'altre objectiu seria una mica com aconseguir reagrupar en un espai comú, no estic parlant d'un partit polític nou, sinó en principi com reagrupar en un espai comú totes aquelles esquerres alternatives que en aquests moments existeixen, des dels grups d'Ocupa, els antiglobalitzadors, els antisistema, els socialdemòcrates convençuts, els exllibertaris, els excomunistes, els ex el que sigui. O sigui, hi ha molta gent en aquests moments que està descontent tant amb el sistema com amb els partits polítics i sindicats d'aquests moments, que tindria ganes de poder fer alguna cosa, però estem tots molt dispersos. Llavors, una mica la idea és com aconseguir aquest espai comú de totes les esquerres alternatives. Really? La democràcia representativa i els partits polítics en aquests moments està col·lapsat. Jo diria que està col·lapsat perquè des de la dreta fins a l'esquerra han acceptat el sistema i el que s'han dedicat bàsicament és a gestionar-ho una mica més cap aquí, una mica més cap allà, però no a canviar-ho. I dins d'aquest sistema, si no toques coses, hi ha molt poques reformes a fer. Val? Aleshores, jo crec que en aquests moments el més important seria el que deia abans, o sigui, una reorganització. No cal que sigui en una mateixa organització, sinó una, sí, això, una reorganització de tota l'esquerra, on jo crec que en plantejaments, encara que només siguin socialdemòcrates, en aquests moments, o sigui, amb quatre o cinc coses, com una aposta per la por, pels serveis públics, una aposta per una fiscalitat que realment pagués qui ha de pagar i tal, amb una recuperació de la dignitat de la política, o sigui, que tornéssim a poder trobar des de l'esquerra representants polítics que es creiessin que el que volen és canviar la societat i no només mantenir el seu poder o la seva cadira. Bé, jo penso que sí. O sigui, jo penso que el que passa que són coses a diferents llocs de diferent magnitud. En un moment determinat, per exemple, jo crec que fins i tot a Europa, tot el moviment antiglobalitzador del començament de segle, del 2000, 2001, 2002, 2003, va fer una revifalla que va ser molt important i prou interessant, totes les lluites contra la guerra d'Iraq, les grans mobilitzacions contra el Banc Mundial, contra les cimeres, etc. Això seria una cosa d'aquí, ha desaparegut, però algo ha quedat, per tant, hi ha grups dispersos però organitzats. A un altre nivell podríem parlar dels països d'Amèrica Llatina, com Bolívia, com Venezuela, que estan intentant trobar realment una altra sortida, un altre model econòmic, social, polític, etc. I després hi ha també moviments socials com l'MST, que sense estar al poder, però que estan fent des de fa molt de temps una lluita, que és una lluita ideològica, és una, i és també una lluita que aconsegueix, com diria jo, solucionar problemes reals. O sigui, l'MST conquesta la terra, per tant, tenen la possibilitat de tenir una terra, de tenir menjar, de tenir educació, però a més, també lluiten més enllà per una societat i per un canvi. Per tant, hi ha moviments socials que estan funcionant i que són un bon exemple, hi ha països que han pres el poder, grups, persones, tendències populars que realment estan intentant almenys trobar sortides i estan canviant coses interessants, i després queden petits altres grups que s'estan movent fins i tot al nostre país, a Europa, mira el que ha passat a França, jo penso que no està pas tot perdut. L'MST és un moviment social, no és un partit polític, no és un sindicat, és un moviment social que replega a tots els milions de camperols que no tenen terra i voldrien treballar la terra. Val? Per això, això se'n diuen els sense terra. Aleshores, què és el que fan? El que fan és, tenen, la seva fórmula és ocupar, resistir i produir. Què vol dir això? Ocupen terres, terres que ningú les cultiva, val?
intenten legalitzar aquesta ocupació, perquè això és el que diu la Constitució, per tant, l'ocupen, primer és il·legal, però després entren en un funcionament de legalització d'aquesta ocupació. Un cop està legalitzada aquesta ocupació, que ho aconsegueixen no sempre, jo diria en un 80-85% dels casos, aleshores ja construeixen un assentament, construeixen les cases i produeixen. Val? Llavors, a dintre d'aquest muntatge, des de sempre l'MST com a moviment social ha cregut que ocupar la terra i produir-la no n'hi ha prou, sinó que s'ha d'anar més enllà, i per tant el més enllà és la reforma agrària i finalment el canvi de la societat. I en aquest sentit l'educació és bàsica. Llavors, l'MST ha tingut sempre molta cura, primer que en els seus assentaments sempre hi hagi una escola, després a formar els seus propis mestres dintre de la seva pròpia metodologia i la seva pròpia ideologia. Llavors tenen mestres formats per el mateix MST, amb convenis amb les universitats, etc., però que són mestres implicats amb la mateixa lluita i en el mateix moviment. I a partir d'aquí han anat avançant i en aquests moments tenen educació, o sigui, formen els joves per muntar cooperatives, formen els joves amb tècniques agrícoles i ecològiques, formen els joves per ser mestres o per ser pedagogs, i això ho fan d'una manera descentralitzada, però finalment també han aconseguit muntar la seva pròpia escola. Llavors tenen una escola nacional, Florestan López, em sembla que es diu, i el que és un espai, o sigui una gran escola, com si fos un campus universitari, que és del propi MST i on imparteixen des de formació política, des de formació pedagògica, sociologia, etc. Really? Dos qüestions. Una, que el traspàs de la ideologia i el traspàs dels valors es fa des de l'escola, i això és molt important pel futur, és molt important pels joves, que seran els futurs quadres d'aquest MST, perquè a més fan formació política directament, però també és important perquè dona noves oportunitats als joves que treballen en el camp, perquè poden muntar des de cooperatives, des de tècniques molt més apurades, des d'etc. Des de la perspectiva aquesta identitària estic més, o em sento, més a prop de la multiidentitat. O sigui, per mi el més important no és ser catalana, no el més important no és ser dona, ni el més important és ser mestra o ser sindicalista o ser mare. Jo crec que el que conforma de veritat una persona és una multiplicitat d'identitats, que per mi la identitat no vol dir res més que sentir-te formant part d'un grup, val? Un grup religiós, un grup nacional, un grup per llengua, un grup per territori, un grup per gènere, un grup per... Per tant, jo diria que per mi no em sento, no tinc una identitat que passi per sobre de les altres, en tot cas el que sí que tinc és una ideologia que em fa propera, em fa formar part d'una gran família global, aquesta gran família que es troba en els fòrums socials mundials, en el qual es participa d'una mateixa ideologia, però més enllà d'això em puc sentir diferents coses, em puc sentir catalana, però també em puc sentir espanyola, depèn de en quin context, tenim una història comú, una guerra civil, una lluita contra el franquisme, etc., que també em fa sentir a prop de lo que seria l'estat espanyol, també em puc sentir europea, però bàsicament em sento ciutadana del món. Really? La llengua és important per dues qüestions. Una, perquè és el mitjà de comunicació i, per tant, l'escola, com que bàsicament es tracta amb transmissió de coneixements, amb transmissió d'informacions, amb comunicació, no dominar la llengua en el qual s'imparteix l'ensenyament és un problema. Primera part. Segona part, la llengua serveix també per consolidar un grup.
O sigui, des de la perspectiva de la identitat, doncs, en els llocs on hi ha grups que no tenen el poder, com poden ser els maputxes o com poden ser els aimarars o com poden ser qualsevol altre grup, i en algun moment també podia haver sigut els catalans, en aquests moments la llengua està més o menys imposada, jo crec que és important que a l'escola es pugui ensenyar i vehiculitzar amb la llengua pròpia, pròpia de la majoria de la població que viu en aquell context o d'aquell grup, si això es pot fer. Però més enllà d'això, també s'ha de tenir en compte que la llengua serveix per comunicar-se. Per tant, com més llengües se sàpiguen, com més llengües coneguin els nanos, la comunicació més àmplia serà. En aquest context jo crec que a Catalunya ho estem fent prou bé, jo crec que tothom ha de saber català perquè és la manera en què realment podran tenir en el futur una promoció aquells que no són catalanoparlants d'entrada, per tant s'ha d'ensenyar el català, però també em sembla important que tots els nanos sàpiguen parlar castellà perquè això els obre més portes i també evidentment anglès si pot ser o francès si pot ser i com a més millor. Bueno, per moltes coses. Jo crec que recordar la història el que serveix és per entendre, o sigui, aviam, el passat serveix per entendre el present i per poder canviar el futur. Això seria en termes generals. I jo crec que en aquests moments fa més falta que mai. Jo diria que un dels grans errors d'aquest país, estic parlant després de la democràcia, és l'haver amagat més o menys conscientment, més o menys inconscientment, la nostra història. I això vol dir que els nostres joves, molts no saben què és el que va passar abans i per tant no es pot aprendre. Jo penso que hi ha coses molt importants que van passar en aquest país des de que vam ser el moviment anarquista més important del món en una època concreta, des de que hi va haver un intent de revolució real durant la Guerra Civil, des de que hi va haver una repressió amb una dictadura ferotge, i tot això jo crec que ens hauria de servir, una, per entendre el present i després també per poder projectar el futur. I una cosa que em sembla molt important, que comentava fa poc amb algú, és que amb tot aquest oblit de la història i amb tot aquest oblit de tot el que serien els valors de l'esquerra, també en concret, jo crec que els nostres joves s'han acostumat a que els drets plouen del cel. Jo crec que una cosa molt i molt important és recuperar la idea de tot el que han sigut les lluites dels moviments obrers, les lluites feministes, totes les lluites dels pobles, perquè és una forma de poder també prendre consciència de que els drets s'han de guanyar. Los derechos se pelean, que dèiem. I jo crec que això és molt important. I l'oblit de la història porta justament en aquesta sensació que hi ha actualment, que és que quan hi ha conflictes ningú sap massa bé què ha de fer i es queda paralitzat. Quan resulta que els conflictes els hem tingut sempre. I els atacs a les classes populars i als treballadors i treballadores hi han sigut sempre. I davant d'això la gent s'ha organitzat i ha lluitat. I això sembla ser que no ha existit mai. I jo crec que és una de les qüestions, no només la nostra pròpia memòria històrica, que crec que és molt important, sinó a nivell global, que es pugui ensenyar a les escoles que els drets s'han de lluitar i s'han de conquerir, perquè si no hi ha algú que se'ls apropia. Really? Jo penso que forma part de els atacs del sistema. O sigui, per exemple, en aquests moments que s'està parlant tant de la crisi, per mi no és només important el que està passant i quines són les conseqüències, sinó per què ha pogut arribar a passar i per què està passant sense que hi hagi capacitat de resposta. I aquí els mitjans de comunicació, igual que l'educació, igual que altres qüestions, hi tenen un pes molt important. De fet, fixa't que temps ha
es criticava des del món occidental doncs la no llibertat d'expressió que hi podia haver als països comunistes, per dir alguna cosa. En aquests moments, teòricament, hi ha llibertat d'expressió, cosa que és absolutament mentida. O sigui, els mitjans de comunicació estan en mans de dos, tres monopolis, grans monopolis, amb grans interessos, que evidentment informen d'allò que volen informar i desinformen de tot allò que volen desinformar. I això, evidentment, té una repercussió molt gran amb la ciutadania i, per tant, té una repercussió molt gran amb la ideologia que s'està transmetent i amb els valors que s'estan transmetent. Per tant, jo penso que és una de les qüestions més importants en els quals jo diria que ens han guanyat. O sigui, el sistema ha derrotat a les classes populars, a l'esquerra en general, d'una manera àmplia, a partir de dominar i monopolitzar els mitjans de comunicació. Jo crec que no hi ha democràcia. Jo crec que hi ha una democràcia formal que és millor, evidentment, que la dictadura i que el caos, però que la democràcia no passa per votar cada 4 anys o cada 3 o cada 5, és igual, amb un grup de persones, sinó que la democràcia vol dir participació en el dia a dia en aquelles decisions que afecten a la col·lectivitat i, per tant, a la societat en la qual tu vius. I això en aquests moments no s'està donant.